Gràcies. Algú no costa l'aigua? Aigua, sisplau. No, sí, estic... Una mica, va. No, no... Els cafès estan bé. Jo. Anem juntes i... Bueno, disculpeu-me, però jo he d'anar al lavabo. I sempre està... Tinc una urgència. T'acompanyo. Fill, no compis. A la taula no, Aquests dos tenen tela, Ai, m'està trucant. Tu tocs a mirar de la taula o què? Para! Fes alguna cosa. Passi. Què està fent? Què ha passat? S'ha apagat la llum?